es veu que han hagut de tancar un bar o un restaurant a Caldes perquè ha passat un inspector o una inspectora i ha vist coses com que eren supergreus, no? I llavors no han pogut fer front a tot el que demanava i total, que han hagut de tancar. Llavors, una de les coses que demanava aquest inspector o inspectora era que el sostre d'aquest restaurant o bar en qüestió s'havia de pujar 4 dits. Tot el sostre del menjador del restaurant s'havia de pujar 4 dits. Val? Jo dic sort que tenim inspectors com aquests que vetllen per la seguretat de tots nosaltres i s'han fixat en que el sostre ha d'estar 4 dits més amunt o més avall del que estan, no? Perquè jo no sé com hem sobreviscut com a espècie humana amb restaurants i amb bars amb sostres tots 4 dits més amunt o més avall del que pertoca. Jo no sé, estem vius per casualitat i hem de donar gràcies perquè clar, els nostres avis, les nostres àvies, besavis, les nostres mares, els nostres pares, inclús nosaltres de petits ens hem criat en restaurants i en bars que potser eren 4 dits més alts o 4 dits més baixos del que és necessari. Llavors vull agrair a tots aquests inspectors i inspectores que estan facilitant tant la feina dels autònoms i també que estan vetllant per la nostra seguretat i la nostra integritat i la nostra evolució com a espècie. Gràcies.